En primer lloc té la paraula l'il·lustríssim senyor Xavier Fonollosa, president del Consorci Local Red. Bé, moltes gràcies. Honorables conselleres i conseller, excel·lentíssima presidenta de la Diputació de Barcelona, excel·lentíssims presidents de les diputacions, il·lustre eh, senyor Miquel Buc, president de la Catalana de Municipis, Il·lustríssima senyora Raquel, representant de la Federació de Municipis de Catalunya, secretaris generals, directors generals, alcaldes, alcaldesses, bon dia a tothom. Bé, jo crec que avui el que estem fent és, eh, uh, és un dia històric, és un pacte nacional i com a tal doncs jo crec que es mereix tot tota el, el rigor i la fermesa que requereix un, un dia com avui, que és la signatura d'un pacte nacional. I en aquest cas és un pacte nacional que ens situa com a país a la Champions League de la, dels països tecnològics. I per tant això és el que hem sentit darrerament generar i crear una estructura d'estat. Des del nostre punt de vista, com a una entitat municipalista creada l'any 1997, fa prop de 20 anys que treballem per, amb un únic objectiu, amb, un, amb una carta de serveis molt ampla, però amb un únic objectiu, que és fer arribar la connectivitat d'altes prestacions a tots i cadascun dels racons del país. Recordo que fa més de 100 anys doncs un senyor que es deia Enric Prat de la Riba doncs va fer el mateix amb les tecnologies de l'època, que llavors era la telefonia, per fer arribar el telèfon a tots i cadascun dels racons del país. Això ho estem fent a través dels municipis, som una entitat municipalista, sempre m'agrada dir que som el cosí o el germà petit de la Federació i l'Associació Catalana, som una entitat municipalista, amb vocació tecnològica i, per tant, signar un pacte d'aquestes característiques on la grandesa està que les institucions del país, el govern del país, les quatre diputacions provincials i les entitats municipalistes, per tant, tot el país eh, signa un pacte nacional en el qual el que farem serà anar ajuntar esforços perquè tota aquella feina que hem anat fent tots i cadascun de nosaltres al llarg d'aquests anys ara tingui un nexe comú i realment, doncs, eh, tinguem un país una, amb una societat intel·ligent, un país tecnològicament avançat i un país que ens situarà doncs, a la Champions League dels països eh, des d'un punt de vista tecnològic. Per tant, eh, des de el red només dic que aquest repte és un repte important, que compteu amb nosaltres absolutament per tot, que posem al servei del país tota la nostra experiència, que és molta amb tot el que és tant la fibra òptica com la connectivitat d'altes prestacions i per tant, espero i desitjo doncs, que en un futur proper doncs, siguem un dels països més avançats tecnològicament del món. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té ara la paraula la il·lustríssima senyora Raquel Sánchez, representant de la Federació de Municipis i Comarques. Doncs eh, molt bon dia, honorable consellera, honorables consellers, també els presidents de les diputacions, excel·lentíssims presidents de les diputacions, també companys representants de les entitats eh, municipalistes, secretaris també dels diferents departaments i conselleries implicats. Bé, doncs jo la veritat és que com a representant també d'una entitat municipalista, en aquest cas de la Federació de Municipis de Catalunya, i sumant-me també el que deia abans la, la consellera i, i també el, el representant de, de cal ret, doncs, eh, també felicitar i congratular-nos d'això que avui doncs, eh, estem formalitzant, que és aquest pacte nacional per la societat digital i sobretot posar en valor que, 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 hem estat capaços i som capaços de que totes les institucions i administracions que representem al nostre país, al nostre territori i en definitiva als nostres ciutadans doncs, hagin estat capaços a partir d'aquest lideratge compartit, doncs, subscriure un document que ha de sentar les bases o de recollir, si més no, tot allò amb el que portem ja molt de temps treballant i també molt especialment posant valor al treball que hem fet des dels ajuntaments en aquest sentit nosaltres aportem des de les entitats municipalistes però que darrere portem aquest pes del territori la nostra capacitat en innovació la nostra experiència la representació més directa dels ciutadans i de les ciutadanes que en definitiva són Eh, els que han de resultar beneficiats doncs, eh, per aquest pacte, per aquesta revolució digital amb la que estem immersos, que els canvis i eh, que la revolució que ja ha vingut per quedar-se, que hem de garantir, com deia, doncs, que això serveixi per garantir la qualitat de vida dels nostres ciutadans, que serveixi per ells, que sobretot tinguem en compte que fem un país doncs, eh, intel·ligent, però sobretot perquè treballem de la intel·ligència pròpia dels nostres ciutadans i ciutadanes, que serveixi per garantir el bé comú, el bé col·lectiu, la competitivitat del nostre territori i en qualsevol cas doncs, eh, bueno, eh, també, com deia, doncs, eh, felicitar-nos per aquest pas endavant doncs, que avui, avui almenys formalitzem. de l'Associació Catalana de Municipis. Gràcies, eh, honorables conselleres, honorable conseller, excel·lentíssims presidents de la Diputacions, excel·lentíssima presidenta, companys alcaldes i alcaldesses, els que estem aquí a la taula i els que esteu aquí entre el públic, els càrrecs de la Generalitat, a tothom, molt bon dia a tothom i transmetre us que avui per, per l'ACM és un dia molt feliç, bàsicament perquè fa molt de temps que l'ACM ens vam posar entre seia i seia a arribar a un acord d'aquestes característiques. Nosaltres des de fa temps reclamem que eh, si volem, si pretenem que aquest país eh, s'equilibri territorialment, s'equilibri socialment, s'equilibri laborablement, doncs evidentment una de les eines necessàries és una connexió, una molt bona connexió, eh, en aquest cas, doncs, eh, per tenir doncs, això, aquesta igualtat. No? i tenir un pacte d'aquestes característiques sobre la taula jo crec que és una gran notícia pel país crec que també ens, ens omple aquesta motxilla de motxilla de, de responsabilitat tant a les diputacions com al govern especialment que és el de nafen fent però estic convençut que és una cosa que hi creuen fermament pel que he anat parlant amb tots els agents de que això s'anirà desenvolupant evidentment no serà d'avui per demà però sí que anirem plantejant doncs tot, tota aquesta connexió que hem de tenir per, aspirar a aquest anhelat equilibri territorial i equilibri social. No? I recordant doncs, el que recordava en, en Xavi Fonollosa, no? el president de, de Local Red, que tot just fa, ser, fa uns dos anys vam celebrar amb els 100 anys de la Mancomunitat, Prat de la Riba deia que a tots els municipis hi havia d'haver un telèfon no? uh, i una biblioteca, i etcètera, etcètera. Doncs avui en dia jo crec que l'objectiu que ens hem de plantejar és que doncs, a tots els municipis de Catalunya hi ha d'haver una bona connexió i doncs que ajudi a equilibrar i a igualar eh, d'alguna manera tots els catalans visquin on visquin, catalans i catalanes visquin on visquin i que tinguin les mateixes oportunitats visquin on visquin, independentment de si són d'una àrea metropolitana o d'un municipi petit. Perquè, i em remeto a les paraules que citava la presidenta de la Diputació de Barcelona a la trobada del nou hàbitat, no? quan parlàvem de regions, que era molt important equilibrar en tots els sentits tots els territoris de, del nostre país no? i aquest és un dels camps que també s'ha d'equilibrar. Vull agrair a tots els que hi hem participat, especialment en el secretari de general, en Jordi Puigneró, que bé, i ha estat en contacte amb nosaltres permanentment, hem estat treballant aquest document per part nostra i bé, doncs allò que diem a la gent del món local, que el pas per, per un ajuntament, el ser regidor, regidor, alcalde o alcaldessa, evidentment et fa mirar les coses d'una altra manera, no? i per tant, no és si més no, nosaltres ho hem notat. Per tant, gràcies a tots i per molts anys i el més aviat possible ho podem aconseguir. Moltes gràcies. Té ara la paraula l'il·lustríssim senyor Joan Ranyer, president de la Diputació de Lleida. Moltes gràcies, molt bon dia a totes i a tots, honorables conselleres, honorable conseller, eh, amics i companys i companyes de les Diputacions de Barcelona, Tarragona, Girona, representants de les entitats municipalistes, de Municipis, Federació, també Localret. Senyores i senyors, molt bon dia a tots. Per les seves característiques geogràfiques, demogràfiques i econòmiques, els avantatges que ofereix la implementació de les tecnologies en l'àmbit rural són determinants pel futur de les ciutats, dels municipis i de les comarques de Lleida. El món local, com a eina de gestió i de servei, que ha de trobar les respostes sempre les més adequades pels reptes en el context i la realitat territorial que plantegem en cada moment. La utilització de les tecnologies de la informació i de la comunicació són a la base del que coneixem com a Smart Cities, Smart Regions, és a dir, ciutats i territoris intel·ligents, digitals, i obren unes expectatives encara poc explorades fins ara en el concepte d'aquest equilibri territorial que tots anhelem, també en l'optimització i mancomunació de prestació de serveis i, evidentment, també en la influència de l'eficiència en l'àmbit local. Si la evolució de la societat industrial al seu temps comportà una concentració poblacional a l'entorn de les grans ciutats, les TIC i els territoris smarts produeixen un moviment pendular que tendeix a invertir clarament en aquest procés perquè el seu potencial productiu necessita de menys infraestructures i d'inversions per al seu ple de desenvolupament i no es troba condicionat per uns eixos ni en uns eixos geogràfics i econòmics determinats les ciutats i els territoris digitals són una eina, no són pas un objectiu que incidirà directament en la qualitat i en els costos dels serveis municipals, una major eficiència energètica, sostenibilitat, connectivitat i també en el benestar de les persones i de les comunitats i en la competitivitat en l'àmbit públic. En l'actual conjuntura socioeconòmica i més en una circunscripció com la de Lleida, que és la territorialment més extensa, i densament menys poblada del país, som conscients que cal avançar cap a aquest nou municipalisme del segle XXI, una nova manera de fer i de gestionar adaptada a les realitats socials i territorials canviants i oberta també a totes aquelles possibilitats tecnològiques que permetin prestar amb menys recursos millors serveis. Davant de tot això, doncs, subscrivim plenament conscients i contents aquest pacte nacional per la societat digital i al mateix temps totes aquelles accions que ens acostin a aquesta agenda digital de la Catalunya del 2020 i els postulats sobre el creixement intel·ligent, sostenible i integrador que ens planteja també la Unió Europea. Moltes gràcies. President de la Diputació de Girona. Moltes gràcies, consellera. Autoritats totes, senyores i senyors, molt bon dia. La revolució industrial es va fer a partir de segmentar i d'intentar fusionar l'esperit competitiu de la gent i alhora l'esperit reivindicatiu dels governs del moment. Aquesta revolució tecnològica només s'aconseguirà si les administracions ens posem amb un paper capdavanter. La societat avui en dia és molt exigent i segurament ha pres un camí sense tornada i que ens ha situat a vegades a les administracions amb un escenari de competitivitat. I això sempre és positiu, però el que estem fent avui dona resposta a aquests anells que tenim tots, els que treballem en el món municipal o el govern de la Generalitat, en ser capdavanters. Aquest és un pacte que neix amb el fruit de perseverança, però també d'autoexigència. I més enllà de la signatura i de les bones voluntats, el que hem de fer és creure'ns-ho i aplicar tot el que ens exigim i li exigim a la ciutadania. Aquest pacte també ens aportarà eh, doncs, eh, coses molt innovadores, si es pot dir sí, però que tenen molt a veure amb aquesta societat que cada vegada és més exigent. La modernitat, la transformació constant, la capacitat de lideratge. Aquest control que també les administracions hem d'exercir per un bon ús de les xarxes socials, entre d'altres. Un accés, que territoris de Catalunya avui en dia tinguin dificultats, doncs és lesiu, però un accés universal. I, finalment, un concepte d'oportunitat, d'aquesta oportunitat gloriosa d'aquest nou país que vol néixer i d'aquesta voluntat de, de perseverança i de lideratge. Tot això es recull en un document de voluntats i ara tenim totes les administracions el deure de fer-los complir. I el paper de les diputacions crec que pot ser bàsic perquè tenim les eines, a vegades fins i tot un punt de finançament, i la voluntat que així sigui. I amb això, govern de la Generalitat i consellers conseller i conselleres, ens hi trobareu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té ara la paraula el senyor Josep Poblet, l'il·lustríssim senyor Josep Poblet, president de la Diputació de Tarragona. Molt bon dia, gràcies. Benvolguda i honorable consellera de la presidència, benvolguda consellera d'Administració, Governacions Públiques i Habitatge, benvolguda consellera d'Empresa i Coneixement, excel·lentíssima presidenta, il·lustríssims presidents, benvolguda i benvolguts alcaldes responsables de Local Red, de la Federació i de l'Associació Catalana de Municipis, secretari general de la Presidència, secretaris generals del Govern, responsables de la Torre que ens acull i que ens dona un punt de vista especial en un dia tan solemne i senyalat, eh, autoritats, eh, amigues i amics. Eh, certament que jo havia preparat per una ocasió tan llustrosa unes notes que m'agradaria compartir unes reflexions, però no tant perquè sigui jo el que tinc l'oportunitat de fer-ho, sinó perquè vull recollir el sentiment de molta gent que fa molts anys que treballa en aquesta direcció i que avui d'alguna manera convergim en un punt de posada en comú que no té retorn. Les reflexions són senzilles. Aquest és un pacte de futur que és fonamental pel nostre país. Essencial. No estem parlant de l'administració sense papers. Estem molt més enllà. Estem parlant de la creació d'un nou model de relació entre les persones i les seves administracions. Què és el model propi de la societat digital? I què és el futur? perquè ens entenem la idea que aquest acord integra, però alhora supera totes les iniciatives que, havent sigut pioneres, han obert el camí fa temps cap a aquesta eh, nostra posició d'avui, que és fer créixer el coneixement i l'aplicació i l'ús de les eines tecnològiques, connectant veritablement les aspiracions d'un país per organitzar i posicionar infraestructures, activitat, potencialitats, cultura i persones a una situació de competitivitat. Estem parlant d'això. Segona reflexió. El marc europeu on som i on ens volem nosaltres mateixos ja és de societats avançades. Societats que han après a utilitzar i a integrar la tecnologia per a fer créixer les seves oportunitats i el seu benestar. Aquest acord que avui prenem, aquest pacte que avui signem, que acabem de signar, deixa clara la nostra voluntat de construir-nos com a nació europea plenament identificada amb el model de societat digital intel·ligent. Ara comencem a construir junts una de les més aglutinadores i potents estructures, encara que no sigui visible, encara que se situin en el terreny dels intangibles. És una potent estructura que requereix de la cooperació de totes les administracions, petites i grans, totes, absolutament totes. I aquesta estructura ens crida a dues orientacions principals. Col·laborar i entendre'ns permanentment, per això deia el punt de no retorn, i també redistribuït-nos el coneixement i les oportunitats. No tot arreu som iguals, abans ho deia el president de la Diputació de Lleida. La imatge que projectem els que ara som aquí, amb el govern de Catalunya al capdavant, ens recorda, com deia el president de Local Red, l'estratègia impulsada amb èxit fa molts anys, i també ho deia el senyor Buc, per la Mancomunitat de Catalunya, que hem celebrat en el 2014 i que tant present tenim. Però alhora també ens projecta en fermesa, capacitat innovadora i esperit de servei al cor del mil·lenni que ara estem encetant. Tercera reflexió i vaig acabant. El referent de la història com avali garantia. Un dia a la Diputació de Tarragona en una jornada d'implantació de l'administració electrònica una funcionària deia «Soc conscient així que avancen els dies que no estic picant pedra sinó que estem construint una catedral em va agradar aquesta expressió. Ens hem de posar en el punt de vista de les coses i a vegades també donar-hi la solemnitat necessària si tanquéssim els ulls per un instant i ens poséssim en la posició de més de 200.000 anys endarrere i trobéssim el pas de les societats dels homínids a la societat dels sàpiens, ens donaríem compte que el que va produir aquell canvi era el descobriment d'unes noves tecnologies, adaptar-les i adoptar-les de manera permanent. Sempre trobem la tecnologia com a motor de canvi quan estem treballant en aquest camp. Per tant, ara, aquella socialització versus col·laboració que va néixer en aquell moment van necessàriament lligats a la intel·ligència i al progrés de les societats. Així era i així continua sent en aquests inicis del segle XXI. Acabo amb la quarta reflexió, el cas de la nostra regió, el camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Aquestes expressions que ara els diré, sumar, compartir, progressar, ser eficients, crear i distribuir tecnologia, cohesionar-nos, equilibrar-nos territorialment i alhora situar-nos en una posició competitiva davant d'un món globalitzat i connectat. Això constituïa ja fa anys el criteri que va regir l'impuls del que nosaltres en diem l'e-govern i també l'aliança que vam fer Diputació i Universitat Rovira i Virgili que va fer néixer Tarragona Regió del Coneixement. Aquest és el nostre compromís. Venim d'aquí, venim de 9 o 10 anys enrere en què posàvem aquestes bases i el compromís amb aquests principis feia que definíssim la pròpia Diputació com un agent efectiu de transformació progressiva de la realitat social i de generació de noves oportunitats. Nosaltres estem en aquest espai, i poden comptar amb nosaltres, i avui ens fa enormement contents que puguem visualitzar aquesta progressió junts cap al futur per a aquesta societat digital. Gràcies. Moltes gràcies, i tindrà la paraula l'excellentíssima senyora Mercè Conesa, presidenta de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies, molt bon dia, honorable consellera Monter, honorable consellera Borràs, honorable conseller Baget, eh, il·lustríssims presidents de les diputacions de Tarragona, Girona i Lleida, eh, president de l'Associació Catalana de Municipis, representant eh, de la Federació Catalana de Municipis, president de Localret, alcaldes tots, eh, secretaris, autoritats, eh, amigues i amics. En la meva opinió, i per part de la Diputació de Barcelona, podem comprovar que el protocol que avui signem, aquest protocol anomenat Pacte eh, doncs, per la Societat Digital, cediu perfectament amb la nova agenda urbana tancada i aprovada per part de Nacions Unides la setmana passada a Quito. Precisament, la nova agenda urbana que les Nacions Unides ha acordat pels propers anys, pels propers 20 anys, contempla territoris inclusius, territoris cohesionats i territoris sostenibles. I per fer possible que els territoris siguin inclusius, cohesionats i sostenibles s'utilitzen tècniques o metodologies com la digitalització. Per això associem digitalització en progrés, digitalització amb desenvolupament sostenible, digitalització amb inclusió, digitalització amb cohesió. I aquest és un fet molt important perquè avui Catalunya a través de totes aquestes institucions que signem el Pacte Nacional per la, digi la Societat Digital, el que estem fent és posar-nos al capdavant, posar-nos al dia precisament de la nova agenda urbana. Des de la perspectiva que ningú pot quedar fora de la revolució digital perquè es tracta d'una revolució pel benestar i per la qualitat de vida de les persones. Ningú pot quedar exclòs, ni les persones ni els territoris, com molt bé deien els meus companys presidents de diputacions. En especial no poden quedar al marge les zones rurals ni els municipis menys habitats, i aquest és el nostre compromís. Acabo. El canvi tecnològic i digital va indestriablement lligat a un canvi energètic, un canvi energètic que ens és absolutament necessari i que doncs precisament ens hem de posar també com a objectiu perquè la lluita contra el canvi climàtic dependrà en gran manera de la implantació de la tecnologia i de la societat digital que nosaltres siguem capaços d'implantar. Per això, complint, com deia, els objectius de la nova agenda urbana, crec que el nostre país avui fa un pas més com a país capdavanter. Moltíssimes gràcies i enhorabona. En nom del govern de la Generalitat, els tres consellers avui presents, no podem amagar la nostra satisfacció pel pacte que acabem d'assignar, per tota la trajectòria que ens porta fins aquí i pel repte que se'ns planteja a partir d'aquest moment. Pel que fa a la feina feta, jo voldria tornar a posar en relleu tot allò que des del conjunt del territori i des de les institucions s'ha fet també la tasca de coordinació dels tres departaments de govern i l'impuls que hi ha donat el secretari de TIC, el senyor Jordi Puigneró. Ho hem definit tots com un repte, com un repte nacional, com un repte de país, perquè es tracta de desenvolupar estratègies de digitalització per donar resposta a un món, a una societat, a uns ciutadans, a unes empreses, a un territori que està més connectat que mai. I un repte de país que ens obliga, per tant, a sumar sinergies, a sumar esforços, per això també ens omple de satisfacció eh, la presència avui aquí de tantes eh, persones, per tal de treballar en quatre àmbits que són del tot estratègics. Els he apuntat en la intervenció inicial i han anat sortint en les intervencions de les diferents persones que han pres ús de la paraula el foment de les tecnologies smart, el desplegament de les infraestructures TIC, l'extensió de les polítiques de ciberseguretat i l'impuls d'una nova administració digital. També eh, les prioritats en aquesta matèria del govern de la Generalitat en els darrers anys han anat precisament en aquesta línia. Pel que fa a l'estratègia es mercat, promocionant-la, amb el foment de les infraestructures arreu del territori per la major connectivitat, amb un important esforç pressupostari, proposant un nou marc normatiu en matèria de ciberseguretat en el Parlament de Catalunya, com vam fer la setmana passada, o amb tot l'impuls de l'administració digital oberta i més propera als ciutadans. És per això que avui també compartim informacions, visions i experiències per poder cooperar en, aquesta, en aquest desplegament i amb aquests reptes del tot ambiciosos que facin que la societat digital arribi efectivament a tot Catalunya. I s'ha reiterat aquesta voluntat de no exclusió de cap territori ni de cap persona, per tant de democratització, que crec que és un repte també absolutament associat a allò que avui estem eh, signant. Una aposta també important pel sector, pel sector de les TIC, en aquest sentit, és també molt i molt important disposar de les màximes competències tecnològiques i científiques pel que fa als més joves. Aquest és un, aquest és un sector que requereix, però requerirà encara més en els propers anys, de perfils eh, professionals per poder donar resposta a les necessitats del lloc de treball. I és aquí on també, des del de, eh, conjunt del govern, com també amb les institucions que aquí ens acompanyen, hem d'empènyer també fort per aconseguir aquestes capacitats i aquests perfils professionals. Llegia fa una estona a les xarxes, mentre es venia cap aquí, que algú definia aquest pacte com un pacte d'alçada. Ben segur que no és només per l'ubicació física, que és excel·lent, sinó per la, el repte que, que suposa, per les expectatives que això aixeca també en el sector, i a la nostra ciutadania. Aquí els representants del territori han situat també aquest tema com clarament un punt de millora des d'un punt de vista de la cohesió social i territorial. I des del govern de la Generalitat veiem aquí també una clara oportunitat en aquest sentit. Un pacte d'alçada, un pacte estratègic, un pacte nacional, una eina que ens ha de permetre aprofitar les potencialitats de la revolució digital i que ens permet, no només plantejar-ho com un desideràtum, sinó continuar treballant, com insisteixo, venim fent des de fa molt de temps per convertir-nos i per complir amb aquest objectiu de convertir-nos en un referent internacional pel que fa a la societat digital. Per tant, des de la feina feta, des de l'acte que estem avui a punt de culminar, que no és només simbòlic, que té molta potència, però sobretot per la feina que tindrem i que volem compartir amb tots vostès, representants del sector, representants dels nostres ajuntaments i entitats supralocals, és allò que avui estem, insisteixo, des del Govern de la Generalitat, molt satisfets de poder donar el tret de sortida. Moltes gràcies. Des de la Diputació de Barcelona subscrivim aquest pacte doncs, per una societat digital i a més aquest pacte considerem que està absolutament relacionat amb el que és la nova agenda urbana aprovada per Nacions Unides, eh que parla precisament de societats inclusives, societats cohesionades i societats doncs eh ambientalment sostenibles. Eh per què entenem que el procés de digitalització d'una societat va lligat precisament a aquests objectius? Entenem això perquè la digitalització és un instrument per donar oportunitats a les persones, és un instrument de progrés, és un instrument a través de la gestió de les ciutats intel·ligents per doncs, revertir el canvi climàtic. En definitiva, és un instrument, com dèiem, per millorar les relacions entre els ciutadans i ciutadanes, és un instrument que ha d'estar al servei del benestar de les persones i a la vegada amb aquests objectius que ens hem marcat no podem permetre que quedin persones fora d'aquest desenvolupament digital de la societat. Per tant, hem d'estar molt atents a que cap territori quedi fora d'aquest desenvolupament digital ni que cap persona ni cap col·lectiu de persones quedi fora.